El llop i les 7 cabretes, conte infantil. Vet aquí una vegada una vella cabra que tenia 7 cabretes, a les quals estimava tan tendrament com una mare pot estimar els seus fills. Un dia va voler sortir al bosc a buscar menjar i va cridar les seves petitones. Filles meves, els va dir, me'n vaig al bosc, aneu amb molt de compte amb el llop, perquè si entra a la casa us devorarà a totes sense deixar ni un pèl. El molt trapella sol disfressar-se, però el coneixereu de seguida per la seva veu ronca i les seves potes negres. Les cabretes van respondre, anirem amb molt de compte, mare. Podeu marxar tranquil·la. La vella cabra es va acomiadar amb un vel i, confiada, va emprendre el seu camí. No havia passat gaire temps quan van trucar a la porta i una veu va dir, obriu, filletes. Soc la vostra mare, que ja he tornat i us porto alguna cosa per a cadascuna. Però les cabretes van comprendre, per la veu aspra, que era el llop. No t'obrirem, van exclamar, no ets la nostra mare. Ella té una veu dolça i amorosa, i la teva és ronca, ets el llop. El llop se'n va anar a la botiga i es va comprar un bon tros de guix. Se'l va menjar per suavitzar la veu i va tornar a la caseta. Trucant novament a la porta, obriu filletes, va dir, la vostra mare us porta alguna cosa a cadascuna. Però el llop havia posat una pota negra a la finestra, i en veure-la les cabretes, van exclamar, no, no t'obrirem, la nostra mare no té les potes negres com tu. Ets el llop? Va córrer llavors el molt trapella un flequer i li va dir, mira, m'he fet mal a una pota, posa'm una mica de pasta. Una vegada untada la pota, va anar a trobar al moliner, tira'm farina blanca a la pota, li va dir al moliner. En adonar-se que el llop tramava alguna cosa, es va negar al principi, però la bèstia el va amenaçar, si no ho fas, et devoraré. L'home, espantat, li va emblanquinar la pota. Sí, així és la gent. El rufià va tornar per tercera vegada a la porta i, trucant, va dir, obriu, petites, soc la vostra mare estimada, que he tornat i us porto coses bones del bosc. Les cabretes van replicar, mostra'ns la pota, volem assegurar-nos que ets la nostra mare. La bèstia va posar la pota a la finestra i, en veure que era blanca, van creure que les seves paraules eren veritat i es van afanyar a obrir. Però va ser el llop qui va entrar. Quin ensurt, Déu meu! I mira quina pressa per amagar-se totes. Una es va ficar sota la taula, una altra, al llit, la tercera, al forn, la quarta, a la cuina, la cinquena, a l'armari, la sisena, sota l'aigüera, i la més petita, a la caixa del rellotge. Però el llop les va anar descobrint una per una i, sense cap compliment, se les va empassar a totes excepte la més petita que, oculta a la caixa del rellotge, va poder escapar de la seva recerca. Ja ple i satisfet, el llop es va allunyar a un trot lleuger i, arribat a un prat verd, es va tombar a dormir a l'ombra d'un arbre. Al cap de poc va tornar a casa la vella cabra. Sant Déu, el que va veure. La porta, oberta de bat a bat, la taula, les cadires i els bancs, tot tombat i desordenat, la palangana, trencada en 1000 bocins, les mantes i coixins, per terra. Va buscar les seves filletes, però no apareixien enlloc, les va cridar totes pel seu nom, però cap va contestar. Fins que va arribar al torn de la més petita, la qual, amb veueta fluixa, va dir, mare estimada, estic a la caixa del rellotge. La cabra la va treure, i llavors la petita li va explicar que havia vingut el llop i s'havia menjat les altres. Imagineu amb quina desesperació plorava la mare per la pèrdua de les seves filletes. Quan ja no li quedaven més llàgrimes, va sortir al camp en companyia de la seva petita i, en arribar al prat, va veure el llop dormint sota l'arbre,
roncant tan fort que feia tremolar les branques. En observar-lo de prop, li va semblar que alguna cosa es movia i s'agitava a la seva panxa inflada. Déu meu! Va pensar, seran les meves pobres filletes, que se les ha cruspit i que encara són vives. I va enviar la petita a casa, a tota pressa, a buscar tisores, agulla i fil. Va obrir la panxa del monstre, i tot just havia començat a tallar quan una de les cabretes va treure el capítol. En seguir tallant, van saltar les 6 a fora, una rere l'altra, totes vives i sense cap mal, ja que la bèstia, en la seva golafreria, se les havia empassat senceres. Allí era per veure la seva alegria. Amb quant d'afecte van abraçar la seva mare, saltant com sastre en noces. Però la cabra va dir, porteu-me ara pedres, omplirem amb elles la panxa d'aquesta maleïda bèstia, aprofitant que dorm. Les 7 cabretes van córrer a buscar pedres i les van anar ficant a la panxa, fins que ja no en cabien més. La mare va cosir la pell amb tanta destresa i suavitat, que la bèstia no es va adonar de res ni va fer el menor moviment. Acabada ja la seva migdiada, el llop es va aixecar i, com que els còdols que li omplien l'estómac li feien molta set, es va dirigir cap a un pou per beure. Mentre caminava, movent-se d'un costat a l'altre, els còdols de la seva panxa xocaven entre si amb gran soroll, per la qual cosa va exclamar, «Què serà aquest soroll que sona a la meva panxa?» Crec que eren 6 cabretes, però ara em semblen pedretes. En arribar al pou i inclinar-se sobre la vora, el pes de les pedres el va arrossegar i el va fer caure al fons, on es va ofegar miserablement. En veure-ho, les cabretes van córrer cridant alegrement, «Mort està el llop! Mort està el llop!» I, amb la seva mare, es van posar a ballar en cercle al voltant del pou.